La recepta que farem ara és una sopa de pèsols i farem servir pèsols. Farem servir pernil salat, una mica de menta, una mica de julivert fresc i caldo de pollastre. Hem posat el caldo aquí a escalfar i ara hi tirarem els pèsols perquè es coguin. Que els pèsols els hem tret abans de la fonda de pèsol. Això són molt bons i frescos. I ara que bullin i que es coguin. Bé, doncs ara el que hem fet ha sigut separar el julivert de les seves tiges i reservar-ne una mica per una recepta que farem després. I agafar la menta també, separar-la de les fulles. I ara ho passarem tot per la picadora. El que hem de fer ara és tallar el pernil en trossets ben petitets. L'Anna està tallant el pernil en trossets molt petits i aquest pernil i les arbetes que hem picat, amb la, bueno, que l'Ester ha picat amb la picadora, després quan els pèsols els estiguin cuits els tirarem, ho tirarem tot junt perquè faci xup-xup una miqueta més. Hem tastat un pèsol i estava cuit i llavors ara hem parat el foc i tirarem el pernilet. Que ha tallat l'Anna, molt amorosament. Tot el pernil. Amb tisones de pollastre. Tot el pernil. I les arbetes. Totes les arbetes? Unes quartes. Unes quartes, bueno. Jo no posaré el tritz a la picadora. La sopa de cala verda. Verda. Diu la recepta, o sigui que... Verda! Ara procedirem a emplatar la sopa de pèsols. No en posarem molta perquè si no, no semblarà un restaurant. Una mica més, sí. Aquí està. Tens qualque fruita i el seu pas amb sucre.